crec que els ciutadans i ciutadanes més responsables ja sabem que no hi ha prou només en anar a votar i volem participar en les decisions polítiques que es prenguin i que ens afecten. Dins d'un model de creixement econòmic basat, entre altres coses, en el consum massiu d'energia, algunes fonts d'energia, el petroli per exemple, han arribat ja al límit de la seva capacitat d'oferta. Perquè canviar tecnologies, canviar realitats de tal magnitud necessita els seus anys, les seves inversions, les seves actuacions. The human race must make peace with itself if we're going to survive the next century without exterminating ourselves. The human race must make peace with the rest of life on this planet, and the human race must make peace with the planet. Those three overarching goals are a kind of preambular purpose of our international movement. Per tant, crec que vosaltres heu demostrat que amb el tema de justícia global heu fet un pas molt endavant i us felicito, però creiem que com que n'hi ha tants altres conflictes en el món, aquesta extensió de la responsabilitat que tenen els governs de protegir la hem d'ampliar a molts altres aspectes i, per tant, el del medi ambient, que afecta directament la salut, la vida, la qualitat de vida i la mortalitat de moltes persones en el món, és una lluita necessària en aquest moment. Em sento orgullós que, com a català, una associació com aquesta pugui sortir a Catalunya i que aquest tipus de discussions, aquest tipus de campanyes que han estat sorgint fins ara a llocs com a Nova York, com a Brussel·les, com a Roma, però també a altres llocs, a partir d'ara espero que puguin sortir també de Catalunya i puguem organitzar activitats com aquestes. Amnesty International, which is how I got involved with international community work, is itself a tremendous example of how small groups of citizens at the city level and in countries all over the world were able to create a premier international human rights movement. Thank you very much.